Anem a iniciar ara una sessió en el Gaspar Valls de l'Oficina d'Activitats de la Gerència de Serveis d'Habitatge, Urbanisme i Activitats. Ens explicarà el gestor d'informació d'activitats, GIA. És així? Exactament així. Pues vinga, tot teu. Molt bé. Bon dia. Avui explicarem el GIA, el gestor d'informació d'activitats, que és l'aplicació informàtica que ofereix l'Oficina d'Activitats de la Diputació de Barcelona als municipis de la demarcació. Normalment, quan fem presentacions del GIA, ho expliquem directament al personal d'activitats de l'Ajuntament. Avui, com l'àmbit i les persones que sou aquí potser no coneixeu ben bé el que són les activitats, començaré per dir què entenem nosaltres per activitats. Activitats, entenem activitats econòmiques, però no ho anomenem així, que potser seria més fàcil d'entendre per molta gent, perquè també tenim activitats que no són pròpiament econòmiques. Tenim activitats del tipus centres cívics, biblioteques, ludoteques, associacions. Per tant, no els hi podem dir només activitats econòmiques. Per tant, en el GIA disposem d'activitats públiques, privades, econòmiques, no econòmiques, de diferents règims d'intervenció, llicències, comunicacions, etc. I per què tenim activitats? Per què les gestionem? Doncs les gestionem principalment, tots volem tenir activitats en els nostres municipis, però també en ocasions generen perjudicis per persones, per béns, per medi ambient o potser problemes de convivència, no? El bar, la indústria, podrien ser alguns exemples. Per tant, entenent ja bé què són les activitats, començaré amb la presentació. Les tres primeres transparències hem volgut explicar un projecte que hem estat fent el darrer any, que ha estat d'anàlisi estratègica de l'aplicació. Hem estat analitzant tot el potencial que podia tenir la nostra aplicació per la utilització dels ajuntaments. Hem cregut que l'aplicació havia de donar resposta a aquestes tres qüestions: simplificació administrativa, transparència i administració electrònica. No explicaré ara cadascun d'aquests casos, però durant l'explicació s'hauria d'entendre com donem solució a través del GIA a aquestes diferents qüestions. Problemes que ens trobem amb la gestió de gestió pública i més en concret en la gestió de les activitats. Volem ser una administració habitualment propera al ciutadà i tenim molta feina. Això és especialment crític en les activitats perquè hem de donar suport als emprenedors, la burocràcia que es necessita per iniciar una activitat és complexa i a més, habitualment no tenim, els ajuntaments no disposen de molts recursos per treballar amb les activitats. A més, volem tenir control sobre les activitats del municipi, però la realitat és que les activitats són molt canviants. Tanquen, obren, diferents persones dins de l'Ajuntament vol tenir informació de les activitats, les informacions dels diferents departaments no casen entre ells, per tant, després tampoc tenim seguretat de quines dades que estem recollint són les vàlides. La solució de tot això, el GIA, que ajuda els ajuntaments a gestionar les activitats. Aquí volia explicar que el GIA l'hem enfocat en dos mòduls de treball. Un és el cens d'activitats. El que busquem en el GIA és saber quines activitats tenim en el municipi, bàsicament, quines tenim, en quina situació administrativa estan i quina és la seva ubicació. Després, altres qüestions més tècniques, perquè diferents tècnics de l'administració tenen diferents necessitats. Però bàsicament és això. I després tenim una eina de tramitació dels expedients d'activitats. L'eina, des de que es va crear, ja disposava d'una eina de tramitació pròpia i aquest darrer any, els dos últims anys, hem estat treballant en comunicar, en integrar l'aplicació de tramitació dels gestors d'expedients municipals amb el nostre GIA. D'acord? Per tant, la idea és que l'Ajuntament, en el seu gestor d'expedients, tramita els expedients d'activitats i en determinats punts això es traspassa en el nostre GIA
base de dades de cens d'activitats, actualitzant-lo automàticament. Després entraré més en detall de com és el funcionament. Aquí simplement és una transparència perquè veieu aquestes dues aproximacions d'utilització del GIA, amb l'eina de tramitació pròpia i amb l'eina de tramitació del propi municipi. Ara tenim forces municipis que estan fent servir la nostra pròpia eina de tramitació, però la idea és que tots vagin anant a parar a la tramitació amb la seva pròpia eina de tramitació. Quines són les principals característiques del GIA? La principal característica que nosaltres posem molt en valor és que volem que sigui una eina d'utilització dels diferents departaments dins de l'Ajuntament que té necessitat d'informació de les activitats. Aquest ha estat el nostre enfoc i anem darrere d'aconseguir això. A més, doncs, té altres característiques, doncs, que té una eina de cerca molt potent que permet als ajuntaments buscar una activitat en concret o un conjunt, les activitats que estan amb llicència en tràmit, les que estan comunicades pendents de verificació, etc. Tenim una sèrie d'alarmes, tenim exportacions fetes a mida, pensades amb les diferents àrees que poden tenir necessitat de la informació d'activitats, els hem fet extraccions molt dedicades i després ho explicaré en més detall, compatible amb eines SIC com el SIGMUND. Aquí és una transparència per explicar com està enfocada aquesta solució de tramitació amb l'eina de tramitació municipal i comunicant amb el nostre GIA, base de dades de cens. La idea és que l'empresari, des de casa seva o anant a l'Ajuntament, inicia la comunicació, la llicència d'activitats, la petició de llicència d'activitats, la comunicació d'una activitat, i en el tramitador d'expedients s'inicia l'expedient corresponent. En aquesta tramitació dins del tramitador hi ha un moment en què hi ha una comunicació amb el GIA, de manera que automàticament en el cens es generen altes, es generen canvis de nom, es generen baixes i el cens sempre està actualitzat d'una manera desatesa. Actualment ja tenim tres proveïdors diferents de solucions de gestors d'expedients municipals que estan treballant amb aquesta integració i en tenim un altre que ens ha fet la petició i que està ja iniciant la integració. Aquesta seria la transparència especialment dedicada en el Congrés, diríem, perquè considerem que la solució GIA és una solució smart per un ajuntament, bàsicament per dues qüestions. Una és perquè considerem que promou una manera de treballar eficient. Gràcies a treballar amb el GIA, la base de descens d'activitats és única i tot l'Ajuntament treballa amb ella. A més, com he explicat, amb aquesta integració amb els tramitadors, ens assegurem que la informació que arriba al tramitador d'expedients sempre està actualitzant el GIA, de manera que la base de descens d'activitats del GIA és la base de dades oficial de l'Ajuntament. Després, bueno, té altres avantatges que permet que tots els usuaris treguin partit de la formació d'activitats, etc. Després, un altre vessant important és que és una solució tecnològica i com a tal ens dona moltes possibilitats. Nosaltres ara estem treballant en representar-ho automàticament amb eines GIS com el SIGMUND o en el portal de dades obertes de Diputació. Aquí hem fet la representació d'un mapa de tots els municipis de la demarcació que estan utilitzant el GIA. Tenim 217 ajuntaments actualment, 10 de fora de la regió de Barcelona, per tant, 207 municipis dins de la demarcació dels 311. Dins del GIA tenim 93.000 activitats i entre tots els ajuntaments tenim 1.100 usuaris. Aquí hem volgut representar un gràfic de la població representant per franja de població la demarcació de Barcelona. En blau fosc hi ha les franges de població de la demarcació i en blau més fluix els que utilitzen el GIA. D'acord? Veiem que per determinades franges de població petit-mitjà tenim una gran implantació, per altres potser hi ha de més població encara no, però estem veient també que amb la integració, amb les eines de tramitació, cada vegada hi ha més municipis que estan interessats i que ens demanen informació i, per tant, entenem que cada vegada anirem a municipis més grans sense oblidar els petits
són l'essència de la nostra existència, no? Aquí també hem volgut posar una transparència d'informació, d'opinió d'usuaris que hem extret a partir d'aquesta anàlisi estratègica que he comentat abans que hem fet. Per exemple, la primera és que denota la rellevància que té per un ajuntament tenir un cens d'activitats actualitzat. Per diferents qüestions, l'Ajuntament necessita tenir un cens d'activitats actualitzat. Per exemple, nosaltres ens trobem molt que actualment els municipis ens demanen el GIA perquè tenen necessitat de fer plans de verificació. I a més, llavors, aquesta base de dades és única i aconseguim que sigui l'oficial de tot l'Ajuntament. Aquesta segona qüestió l'hem volgut posar perquè nosaltres considerem des de l'oficina que no només estem donant amb el GIA una aplicació informàtica, sinó que donem una assistència global, no? A partir de l'aplicació sorgeixen dubtes, sorgeixen assistències i trobem que els ajuntaments consideren això un punt fort de la pròpia aplicació. Després genera explotacions estadístiques que també els són útils als usuaris i, com ja he comentat, és útil per diferents departaments de l'Ajuntament. Per què considerem que el GIA té un avantatge competitiu? Bàsicament per aquestes tres qüestions que hem volgut introduir en aquestes rodes, no? Perquè donem assistència permanent a partir del GIA, perquè la pròpia eina és fàcil d'utilitzar i amb el que ens estem focalitzant molt ara en que és una eina que s'integra amb altres aplicacions. Finalment, una última transparència de amb què estem treballant actualment. Bàsicament, aquestes són les qüestions de treball ara, és la integració amb eines SIC, poder oferir les dades d'activitats en portals de dades obertes i disposar d'una aplicació mòbil per tal que sigui una eina útil també per inspectors, per policia, etc. Aquí hem posat els desenvolupaments que preveiem en breu. De tota manera, tenim moltes idees, moltes ganes i tenim moltes altres coses al cap. Aquí he volgut posar unes captures de pantalla perquè tingueu una visió de com és l'aplicació. Aquesta és la pantalla principal de cerca de l'aplicació, on a la part superior tenim uns filtres de cerca i a la part inferior tenim el resultat dels filtres aplicats. I després, aquesta és una mostra de la fitxa de cadascuna de les activitats. Tenim diferents pestanyes. La pestanya principal és de dades generals, les dades de la raó social, del representant legal, de l'emplaçament. Tenim una pestanya que permet tenir una visió de conjunt de quina és la situació administrativa d'aquella activitat, en quin estat de legalització es troba. I després tenim una sèrie de pestanyes tècniques i d'ús per a aquests diferents departaments que tenen necessitat d'informació d'activitats com l'àrea de comerç, salut, etc. I amb això acaba la presentació. Dir que l'aplicació està tenint èxit també fora de la demarcació i hi ha alguna diputació de fora de la província que també ens ha demanat l'eina i estem treballant amb això també.